Aquesta àmfora àtica pertany a la ceràmica de pintures negres. Es caracteritzen pel dibuix de figures siluetejades en negre sobre un fons ocre o vermellós. Aquest tipus de pintures decoratives de ceràmica ens aporten un exemple de la pintura grega, de la qual queden molt pocs vestigis en l'actualitat, però sí que en sabem que treballaven la perspectiva buscant la tridimensionalitat. Hèrcules és el major heroi grec. Al voltant de la seva figura s'han generat un gran nombre de mites. En aquesta àmfora es representa el setè treball d'Hèrcules. Aquest va consistir en domar el toro de Creta, a qui Posidó va enviar a sortir del mar perquè el rei Minos el sacrifiqués en honor seu. Al negar-s'hi, el va deixar com a semental. El déu, furiós, va fer que la reina s'enamorés del bou i que procreessin el Minotaure. Hèrcules es va presentar davant del rei Minos i es va oferir a portar-li. L'heroi havia de portar-li viu a Euristeu.